Bé, doncs avui venim a presentar un projecte nou de col·laboració entre Roba Amiga Girona i l'Escola Joan 23. És un projecte que bueno, ha acabat amb el nom de Joguina Amiga, el qual va començar doncs, a partir d'unes entrevistes amb en Jordi per al tema de començar a fer pràctiques a l'empresa en el programa PON de l'escola. I aquí va sorgir la idea de poder fer un treball de reutilització i reciclatge de joguines. Nosaltres ens arriben moltes joguines, des dels contenidors i la porta del magatzem, que és un lloc ja clàssic aquí a Olot de portar coses, i bueno, doncs no teníem aquesta capacitat de poder donar-li més sortida. Parlant amb en Jordi, doncs, bueno, vam veure que era una possibilitat de que ells treballessin aquestes joguines i poguessin tenir un acabat perfecte per poder-se vendre a la botiga d'Olot de Roba Amiga. Per situar una mica el que fem nosaltres, és nosaltres el programa PON és un programa que s'ofereix a nanos entre 16 i 21 anys, que un dels objectius principals és el creixement personal i la futura inserció en el món del treball. Val? D'aquesta manera, nosaltres busquem dos vies, que són els tallers que organitzem al centre i també el que són pràctiques a les empreses. A partir d'aquí és on neix la idea, no? Buscant la Eva, i ella ens ha ofert un altre espai per a una noia que està fent pràctiques, per exemple, a la botiga, a la Roba Amiga, on es vendran aquestes joguines. I hi ha una feina, que és la que es fa a l'escola, que és la dels tallers. Val? Aquests tallers... Hi ha diverses empreses que d'una manera o d'una altra ens proporcionen unes activitats, uns materials, que en el fons el que busquem nosaltres és un treball pedagògic. Val? Per què? Perquè ens acostumem a treballar amb cadena, ens acostumem a fer la feina ben feta, a presentar les coses de tal manera que el client estigui satisfet amb la nostra tasca. I Roba Amiga ha sigut una iniciativa perfecta per nosaltres per poder desenvolupar una tasca diferent perquè ells estiguin més preparats a l'hora del futur trobar-se amb una tasca laboral. No? Doncs sí, tal com ha dit el Jordi, aquí prelaboral treballem, fem feina, per exemple, Roba Amiga ens arriben unes joguines, ens les don, i nosaltres els hi arreglem, els hi netegem, ens donen nines, ens donen tractors per nens petits, i nosaltres ho arreglem, si estan una mica trencats ho ordenem, ben bé com sigui. Llavors un cop ho tenim ordenat, ho fiquem en una capsa com per exemple aquesta, ordenat i donem Roba Amiga, i això. La pentim nen, la vestim, la deixem. Qui més ens porta? Estem a la costa, eh? Puzzles. Puzzles, molt bé. I llocs de taules. Molt bé. I més, i coses, una altra cosa més. Moltes coses més. Sí. Què fem? I nosaltres, amb això, guanyem alguna cosa nosaltres? Sí, diners. Una mica, eh? Tampoc no, perquè una part dels diners que de la venda, això no ho hem explicat, però... Una part de la venda va també pel programa PON. I què fem amb aquests diners? Anem a de colònies. Uh-huh. I què més? Anem de cocions. Si algun dia potser tenim una paga. No? Sí. Espera, això ens expliqui l'altre. És el dels diners, però... Aquest en té molt. Per què fem servir els calés? Ara per Nadal ens han dit els mestres del programa PON que ens pagaran un sou per nosaltres, ens donaran un sou a la mà i que ja serà com si haguéssim guanyat alguna cosa treballant tots aquests 3 mesos que des de quan jo he entrat, que porto 3, aquest és el meu primer any a PON i porto 3 mesos i bueno, i si es vols ens pagaran una mica. Una mica, no? Però en funció de la feina que fem. En funció de la feina que fem, perquè en fem, Déu-n'hi-do el que fem. Sí, però no els explotem, és a dir, l'objectiu no és aquest, sí, l'objectiu, tornem, no. És molt important explicar que aquests diners també serveixen per l'autogestió, sí. És a dir, també torna a tenir un objectiu pedagògic, i és, tinc uns diners, i amb aquests diners què em faig? No són diners per casa, són diners meus, i amb aquests diners jo els utilitzaré per comprar-me
una cosa, per utilitzar-la per pagar-me una part de les colònies perquè els meus pares no sí, tenen això. Diners per fer-ho. És a dir, una mica l'objectiu final d'aquesta mini paga, perquè és una mini paga, sí. És aprendre a gestionar els diners. Des de l'Ajuntament d'Olot, i de fet ho fem també una mica aquí a la sala de plens, perquè penso que són d'aquells projectes que com a Ajuntament ens sentim contents i els recolzem tant com podem, perquè dues entitats de la ciutat, com pot ser RobaAmic i com pot ser l'Escola d'Educació Especial Joan 23, on s'uneixin per fer un projecte d'aquest tipus, doncs és molt important, no?